perquè després no té res a veure el que jo he sentit amb com acaba la història o com la vaig transformant, però sí que totes tenen una base de part certa. De part certa, de part certa. Us recordo, Àngel és un component de Poemes al Vent, també eres de Poetes a l'Ebre, i en Poemes al Vent hem tret el segon llibre, també lo presentarem a Santa Bàrbara, el dia 29 d'abril, també estarem aquí presentant el nostre llibre, a veure com ens resulta. Els altres llibres que vas escriure, quina sortida han tingut? Han tingut molta sortida o no vas fer molta promoció? O en este sí que vols fer promoció? A veure, això és com aquell, no? Depèn de les aspiracions que té cadascú. Jo en principi vaig començar a escriure cara al públic, per entendre'ns, perquè he escrit sempre, però escriure cara al públic a partir de Llàgrimes de Sal, no? Que va ser la primera novel·la que vaig fer, i senzillament el que volia fer era fer un homenatge als homes de la mar, als homes de la meva família, que sempre han sigut gent de mar i pescadors, no? I llavors jo vaig escriure Llàgrimes de Sal, en principi era per tindre jo una versió enquadernada a casa meva, però vaig anar a llegir a diverses persones i em van dir, home, és llàstima que això no ho tragues perquè pot ser un llibre que agradi. I la veritat és que entre la gent de la mar... I la gent que no és de la mar. Jo soc una fan d'este llibre també. Doncs ha agradat força. Sí, sí, ha agradat. Després, els poemes, doncs, és una cosa que sempre he escrit, i al final, doncs, bueno, vaig fer una petita recopilació, però creant una història, perquè a mi sempre m'agrada crear històries, i va néixer doncs, el Desfollar de les ànimes, que com a poemari, que sabem que sempre és minoritari, la poesia, doncs estic força content de l'acollida que ha tingut entre... Parlarem del llibre. Què nos expliques en este llibre? Què nos expliques? Mira, jo el que buscava al llibre, en principi, és, a part d'explicar la història en si, és intentar que fos un llibre que fos apte per tot tipus de públic. És a dir, que si ho agafa un xaval jove, un noi, pugui llegir els contes perfectament i entendrà el que pot entendre un xaval jove a la seva edat d'un conte, però que si ho agafa una persona gran, en seguida trobarà els missatges amagats, les crítiques a la societat actual, les crítiques en alguns comportaments que tenim, desgraciadament, actualment envers a la gent gran, envers el consumisme. Hi ha tot un missatge amagat detrás de cada conte al que convido a que descobreixi el lector, no? De part certa, 16 relats per a pensar. Sí. I per què per a pensar? Perquè són per a pensar, perquè penso que, valgui la redundància, que escriure contes sense cap finalitat podria ser un error, i més jo, no? Que, com te dies, soc una persona que escric molt de sentiments. Per tant, a l'hora de posar-me a redactar contes, he volgut que la gent, després de cada conte, hagi de pensar, li doni que pensar al conte. No sigui llegir un conte i ja està, com aquell que mira una sèrie a la tele, sinó que es quedi un moment pensant i que intenti buscar què els hi vull comunicar en aquell conte. A mi un dels que més m'agrada, ja t'ho he dit abans, fora de micròfonos, és el Figues. Figues tardanes. Figues tardanes. M'ha agradat moltíssim, i això que dius que no te fixes en les coses, que no te fixes en la natura, no te fixes en altres coses. Dins de tot és Figues tardanes, són Figues tardanes, però dins de tot porta el seu missatge. Sí, de fet, este conte, te confessaré, que primer, està ambientat al tros de mons pares, que el tros de mons pares se diuen Los Tres Quarts. Està ambientat als tros de mons pares, i després està pensat per aquells nois, penso, quan vaig escriure aquest conte, pensava en aquells nois especials que poden tenir TDAH o que nosaltres, que a vegades els veus que es queden fixos mirant alguna cosa i després t'expliquen alguna que tu no has vist, que es fixen en aquells detalls tan estranys i tan curiosos, no? I això és el que em va inspirar el conte de Figues. Bueno, Àngel, jo